Avui és dijous, per tant, toca parlar d'economia, per tant, toca saludar la Neus Bartol avui per parlar de realitat virtual. Benvinguda, Neus. Doncs sí, Marc, avui parlem d'aquesta realitat virtual i augmentada que abans només veiem a les pel·lícules i sí que és veritat que últimament també la veiem als videojocs, però la veritat és que en els últims anys cada vegada són més els sectors que estan fent seva aquesta realitat virtual i augmentada. De fet, i segons ens explica avui l'empresa Imvelon, actualment aquesta tecnologia seria aplicable pràcticament en tots i cadascun dels sectors. Aquestes imatges que veuran ara o aquestes ulleres que ja veuen en pantalla i que ens permeten veure aquesta realitat virtual, ens permeten també veure, entre altres coses, per exemple, la reconstrucció de pedra seca, unes àrees que també ens facilita la teleassistència i, per tant, tenim les mans lliures per portar a terme una tasca o bé superposar informació d'una peça industrial. Així ens ho explica en Marc Soler, ell és formador i responsable de l'empresa Imvelon. Al final és una tecnologia transversal que s'aplica des del sector industrial, arquitectura, salut, màrqueting, turisme, etc. etc. Cada un d'aquests sectors té diferents àmbits d'aplicació. Per exemple, el turisme, el que podem és compartir el que són diferents experiències amb diferents zones o espais, etc. etc. Al sector industrial el que podem fer és visualitzar productes en un entorn virtual on podem veure el seu funcionament amb diferents perspectives úniques que no les podem tindre ni a la realitat. I com deia el senyor Soler, un dels sectors on aquesta demanda de realitat virtual ha crescut més és el turisme. De fet, Redesa també ho confirma i diu que més concretament on més ha crescut és en el sector de les fires i les convencions. El que hem notat realment és que realment hi ha una aposta molt, molt clara pel que seria l'aplicació de les noves tecnologies a tot el turisme de congressos i de convencions. Aportant experiència doncs, a l'usuari, doncs, al client, a l'expositor, perquè realment puguin millorar no? tot el que abans era una presentació de producte només a distància o simplement doncs, que passava per una exposició, doncs ara realment hi ha una aportació de valor doncs, que permet prendre les millors decisions. I justament per aquest motiu, des del gener Redesa ha organitzat una formació al voltant d'aquesta realitat virtual i augmentada pionera a tot Catalunya. Es tracta del programa Enginy, on una dotzena d'empreses estan aprenent com aplicar aquesta realitat virtual a les seves empreses. I de fet, d'aquí ha sorgit un projecte que podríem veure aviat aquí a Fira Reus. Com poder fer una fira en un format doncs, virtual, no? És a dir, que a totalment a distància doncs una persona pugui participar de la fira del Congrés i pugui experimentar allí doncs, que si estigués presencialment i és més, i pugui prendre encara millors decisions, no? Puguis inclús estudiar una exposició o veure un producte i dir, ostres, doncs, m'encaixa o no amb les meves necessitats, tot això a distància, que en aquest cas podria inclús superar la mateixa, diguem-ne, o el mateix ús que podria tenir estar presencialment, no? Unes noves tecnologies, Marc, que semblen ciència-ficció, però que han arribat per quedar-se i, com dèiem, en tots i cadascun dels sectors.